Hola, sóc Javier Itja i tinc 49 anys. Tot i que porto 3 anys com a diputat al Congrés, vinc de l'activisme cultural i polític, encapçalant entitats de Lleida com l'Ateneu Popular de Ponent, l'Assemblea o Òmnium Cultural. Em presento novament com a candidat perquè Esquerra volem ser decisius en la governabilitat de l'Estat espanyol i condicionar l'acció política del govern que entri. Encara que no vulguin, ens hauran d'escoltar.